Enguany és un any especial. El 2019 és l'any internacional de les llengües indígenes, ja que així ho ha proclamat l'Organització de les Nacions Unides. Juntament amb l'ONU, volem fer palesa la importància que té la proclamació d'aquest any. Les llengües indígenes estan en perill de desaparició. Generalment són llengües minoritzades. Per això, la proclamació de l'any 2019 pot ser una bona iniciativa per denunciar aquesta pèrdua i ajudar a evitar-la. Quan sentim indígena, ens venen al cap característiques culturals, vestits, danses, però darrere d'això hi ha llengües originàries de les quals no se'n parla. Molts indígenes saben més d'una llengua. Malgrat això, deixen la seva llengua materna de banda i la substitueixen per la llengua hegemònica, convertint-se així en monolingües, sense ser conscients de l'avantatge que té ser multilingüe. Quan es perd una llengua es perden més coses. Per això, és millor sumar que restar. Malauradament, al món hi ha molts exemples d'aquesta pèrdua. Una de les raons és que no sigui present a l'escola. L'escola és indispensable per al desenvolupament, però calen escoles multilingües que ofereixin un ensenyament de qualitat si es pretén revitalitzar les llengües indígenes. La diversitat lingüística és el nostre patrimoni.